Calar lamenta l'ambigüitat de l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, en la resposta al projecte de pantalles acústiques del gestor d'infraestructures Adif per resoldre el tan polèmic pas de l'AVE a la nostra ciutat. Calar indica també que si el govern vilafranquí no està d'acord amb la proposta d'Adif del 30 de novembre, i ja ho sap, què espera a comunicar-ho al gestor? És la pregunta que es fa, entre altres qüestions, públicament. Pep Calar recorda que el darrer ple de l'Ajuntament va fer una pregunta a l'alcalde sobre el tema dels sorolls i vibracions dels trens al pas per Vilafranca. La pregunta era quina opinió li mereix a l'alcalde i al govern la proposta d'Adif de solució de sorolls. Calar recorda que l'alcalde va començar dient que el govern municipal respectarà l'acord del ple i considera estranya aquesta primera afirmació, ja que en principi no ve a tom excepte si no fos per recordar que Convergència i Unió, en el ple extraordinari del dia 27 d'octubre, va substituir la moció que proposava la CUP per una altra que deixa en una calculada ambigüitat la resolució del conflicte. La moció del govern deia i diu, en principi, l'Ajuntament aposta per la cobertura total de les vies amb càrrec a l'Adif, com a fórmula vàlida per resoldre els problemes de soroll, si bé podria admetre's qualsevol altra mesura que tingui l'aval dels nostres tècnics en el sentit de donar la solució a l'afectació acústica tant de l'AVE com dels trens de mercaderies i tant a plantes baixes com a plantes superiors dels edificis de la zona. Pep Calar lamenta l'ambigüitat de l'alcalde. Molta gent de Vilafranca volia saber si el govern vilafranquí i l'Ajuntament estaven a favor o en contra d'aquesta proposta, que a més és de fer un mur de 7 metres d'alçada per evitar, diríem, la comunicació entre la via i la ciutat. Doncs nosaltres, davant que no teníem gens clar quina era la posició de l'alcalde, vàrem demanar que es definís, cosa que ens va semblar entendre que feien al ple. La nostra sorpresa va ser quan després, en la redacció de l'acte, aquesta definició torna a quedar amb ambigüitat i per tant tornem a estar on érem. Pensem que hi ha molta gent a Vilafranca que volia saber sí o no amb aquesta proposta i en tot cas què farem si diem que no i tornem a estar on érem. El regidor republicà recorda també que el 27 d'octubre el ple acorda donar 3 mesos a Adif o portarà la resolució del tema a tribunals. El 30 de novembre, Adif fa la seva proposta a l'alcalde. Calart indica també que si el govern de Vilafranca no està d'acord amb la proposta d'Adif el 30 de novembre, i ja ho sap, què espera per comunicar-ho a Adif. També és veritat que des del ple han passat bastant temps, des del ple extraordinari, vam donar 3 mesos, nosaltres, Adif, aproximadament 3-4 setmanes ens va fer aquesta proposta de solució i el que no podem fer, entenem, és estar-nos 2 mesos esperant per donar resposta a Adif, de manera que el dia 1 de febrer, que quan acaba el termini i en teoria comencem accions judicials, Adif ens podrà dir que ell no ha fet res perquè nosaltres no li hem contestat si ens semblava bé o ens semblava malament aquesta proposta. Nosaltres entenem que això no pot ser. Se li ha de donar una resposta ràpida a Adif perquè reaccioni i reformuli la proposta. Pep Calar no té constància que per part del govern de l'Ajuntament de Vilafranca a hores d'ara s'hagi fet arribar a Adif cap resposta a la seva proposta.